Conten que contaran que en la localitat de Cocentaina els xiquets solen reunir-se la nit del 31 d'octubre per passejar pels carrers estrets i engalonats de la Fira de Tots Sants. Cocentaina sempre havia sigut un referent valencià en les fires de l'època medieval i la gent dels voltants vivia, com cada any, aquella tradició ancestral. Els seus carrers estrets i empinats amaguen secrets difícils de desxifrar. Entre xolles i joguines i altres eines de l'època medieval ens podien trobar la flor de card d'hereu, símbol d'una antiga llegenda de protecció front als maleficis i enfermetats. Era 2010 quan una freda i tempestuosa nit de 31 d'octubre, quan Dolors i Enric van recordar que un mestre de l'escola contava una llegenda de Tots Sants, la qual contava que en 1937, en la Guerra Civil Espanyola, hi havia un hospital on arribaven els ferits de la guerra i que hi havia una sala d'operacions on aquells ferits entraven però mai se n'eixien. I cada 31 d'octubre, per la nit, les ànimes es passejaven al voltant d'aquell hospital i se sentien sorolls i crits desgarradors, els quals deien tots a una veu: «Salveu-nos!». Aquell hospital, passat els anys, el van reformar convertir-lo en una escola vella i tenebrosa, que ocultava enigmes i terrors quan l'escuretat la cobria. Dolors era una xiqueta de 15 anys d'edat, de pell clara i pèl negre, una xiqueta d'ulls marrons, dolceta, tímida i amb un somriure encantador. Enric, en canvi, era un xiquet d'ulls clars, intrèpid, valent i amb un toc malèvol. Aleshores, els dos amics, al recordar la llegenda que el mestre contava, varen pensar que seria una bona idea comprovar si la llegenda era certa. Els jovens Enric i Dolors mai havien cregut en eixa llegenda i decidiren comprovar la certesa de la mateixa. El campanar de l'església aquell moment donava la mitjanit. Tot semblava fosc i silenciós a la vila de Cocentaina. La fira estava tancada i els ciutadans sempre havien guardat certa por arreu de la llegenda que els antepassats contaven. De camí a l'escola, les llums dels carrers s'anaven apagant. De sobte, va començar a bufar un fort vent que, si més no els impedia plegar a l'escola, malgrat les dificultats, els dos amics van arribar a la porta principal d'aquella escola. Es van quedar uns minuts drets enfront de l'edifici, donat que se sentien uns sorolls terrorífics. Aleshores, varen decidir entrar per comprovar d'on venien els sorolls. De sobte, les portes d'aquella escola s'obriren a poc i els dos amics, dispostos a viure aventures, s'endissaven en l'interior de l'escola. De colp i volta, les llums disminuïren l'intensitat i Dolors, llesta i espavilada, se n'adonà que al terra hi havia unes penjades de color marró. Així, doncs, emportats per la curiositat, els dos amics varen seguir-les fins a arribar a una porta que tenia el cartell de prohibit entrar. En aquell moment, Enric, com xic valent que era, va espentar la porta i una gran llum els va enlluernar i en aquell esglai van quedar corglaçats. Ambdós no podien manejar-se. Estaven completament immòbils, però sí podien veure i escoltar. La llum es va apagar i aquella habitació es va convertir en una sala d'operacions, plena de ferits i metges que anaven d'ací cap allà. Van poder sentir com hi havia molta gent ferida que cridava «Salveu-nos». Passats uns minuts, una infermera es va apropar als xiquets oferint-los un detall, moment en què la llum va enlluernar novament i Dolors i Enric van caure a terra desmaiats. A l'endemà es despertaren en casa d'Enric envoltats dels familiars més estrets i no recordaren res de la nit anterior, però ambdós tenien en la mà una flor de card d'hereu.